La Raval és una cooperativa d'habitatge situada aquí a Manresa, al barri antic. L'edifici constarà de 18 unitats familiars, en les quals compartirem espais com poden ser el menjador, la bugaderia, les terrasses. A més, aquest és un grup intergeneracional i encara està obert a noves incorporacions. Un cop al mes ens reunim per fer una assemblea que normalment la fan els adults per parlar coses de la Raval. Mentre els infants intentem buscar coses per distreure'ns i jugar i passar l'estona. Després de l'assemblea, normalment ens quedem a dinar i és l'estona per relacionar-nos amb tots i totes. Llavors, cada 4 mesos ens trobem per fer una trobada a una casa i ens quedem a dormir per veure si podem viure junts a la Raval. Quan des de la Raval ens plantejàvem, ja el primer grup inicial, buscar un espai on poder fer realitat aquesta cooperativa d'habitatge, una de les coses que teníem molt clares és que volíem que fos al centre de la ciutat, en concret al barri antic. També perquè enteníem o visualitzàvem el projecte com amb uns baixos que poguessin obrir-se al barri i que poguessin obrir-se a la ciutat. Durant aquests anys ens ha estat acompanyant la Fundació La Dinamo i finalment al mes de maig hem pogut iniciar les obres amb la constructora 360. També hem pogut activar el finançament amb COP57 i ara estem treballant amb la cohesió del grup i en el projecte social que pugui fer de la Raval un espai pel barri. Un projecte d'aquestes característiques, com és la Raval, necessita un fort finançament i és gràcies a l'ajuda d'altres entitats com COP57 i com també dels diferents processos que posa en marxa l'administració per obrir camí i donar ajudes a cooperatives d'habitatge, que ho fan possible poder realitzar aquest somni i viure d'una altra manera. El fet que ens hagin donat el Premi del Germinador a través d'aquest concurs que s'ha fet ens serveix per obtenir més plaques fotovoltaiques i, per tant, generar més energia elèctrica, perquè el projecte es basa en la sostenibilitat. Hem fet un gran esforç econòmic perquè les parets tinguin un aïllament més important que el que marca la normativa, els terres seran terres radiants amb el que aprofitarem molt bé aquesta energia i, per tant, ha estat una ajuda que necessitem perquè no som milionaris, sinó que som gent normal i que és molt d'agrair qualsevol ajuda.